Avui hem rebut ací en rectorat una representació d'investigadors i investigadores que han treballat en l'Atlas Nacional d'Espanya, un projecte molt ambiciós amb el recolzament del Ministeri del Govern d'Espanya i que aporta una actualització del que és el territori, però també de les persones que viuen al territori. De fet, agrupa diferents àrees de coneixement des de l'àmbit de la geografia, com és també no només la geografia física, sinó també la geografia humana. Si bé està liderat per l'Institut de Desenvolupament Local, i han estat doncs, la majoria dels que han treballat i de les que han treballat des de l'Institut han vingut avui ací a veure'm i a explicar-me amb deteniment què suposa este atlas com una obra única, no existeix altra obra igual, però a més té una perspectiva multidisciplinar. També han hagut col·laboracions del Departament d'Economia Aplicada, també de l'àmbit de dret. Bueno, el Atlas Nacional de España es un proyecto en el cual han participado 34 universidades de toda España, hemos formado una red, la red ANE21, con cerca de 150 investigadores implicados, en un trabajo que ha tenido una duración de 5 años. Es un proyecto, digamos, de una realización complicada, pero satisfactorio. En su resultado, y en diciembre pasado se presentó el primer producto, el compendio del Atlas, la síntesis geográfica España en mapas, que ahora presentamos, en la que la Universidad de Valencia ha tenido un papel, estimo que muy importante. Hemos coordinado 3 de los 24 capítulos del conjunto del Atlas en los aspectos de estructura económica, comercio y servicios y estructura territorial. Bueno, el contenido del Atlas parte de una estructura que se ha discutido científicamente en el marco de una comisión asesora formada por representantes de todas las universidades españolas que han participado. Se han incorporado además análisis de todos esos temas territoriales, es decir, no solamente es una cartografía de mapas de resultados, sino que se ha trabajado sobre mapas que expresen los cambios que han ocurrido territoriales y acompañados de textos que explican muy bien cuáles han sido esos procesos territoriales. Es la primera vuelta que aparece en el Atlas Nacional el tema de la articulación, vertebración, ordenación del territorio. Crec que és un element molt significatiu el fet de la preocupació per l'articulació del territori, l'articulació de l'Estat. També toca algo de geografia política, una qüestió jo crec que molt sensible en aquests moments, però que l'Aldes ha volgut abordar, no? Per primer cop. Dins d'aquesta visió territorial i d'organització també fa referència a com s'articulen polítiques amb impacte territorial en els dos objectius que es plantegen sobretot des de la Unió Europea, tals com la cohesió territorial o l'equitat o la justícia espacial i la presa de decisions. Jo em sento molt satisfeta com a rectora de la Universitat de València que tinguem aquesta capacitat de treball, els heu dit també als investigadors i investigadors que han vingut, que tinguem aquestes persones tan valuoses que amb tanta il·lusió i motivació fan possible que tinguem aquests resultats. Obres de referència a nivell nacional en aquest cas, però que faciliten i que obren noves línies d'investigació. Universitat de València.